En aquesta ocasió, i així en la llotja, podem gaudir de Temps d'Art, una exposició de Paco Sempere i de David Trujillo, que avui no ens podrà acompanyar. Són els premis de la Càtedra del 2018 i en aquesta ocasió podem gaudir de l'obra d'aquests dos autors en aquest espai. Una proposta de tall de la madera d'una forma ràpida. Fundamentalment la treballa en màquines, en motosserra, entonces es veu cada una de les dentellades de la màquina es veuen, no? Què fa? Que no és una superfície absolutament polida i brillant. Aquestes peces que són negres estan cremades. Aquesta tècnica és una tècnica que protegeix la madera de les inclemències del temps, de xilòfagos, és a dir, qualsevol insecte i qualsevol element que puga, inclús del foc. Amb el blam del blim del blam del blim del blam. Amb el blim del blam del blim del blam del blim del blam. Cultura! El blim del blam, el blim del blam, el blim del blam. Gallafa! El blim del blam, el blim del blam, el blim del blam. Magnificència!
el bling del blam, el bling del blam, el bling del blam. Posteritat.